L'escola Miquel, Martí i Pol commemora avui una data molt especial. En tot el col·le estem anant per el lloc més important del poble de Viladecans per l'aniversari de la detena mort del Miquel, Martí i Pol. Que estem recitant el poema L'Arflan i tots els poemes que estan fent. Mares i pares no s'han volgut perdre la quinzena de poemes que han recitat nens i nenes des de P3 fins a 6è de primària. Nosaltres som de la classe 5C i hem recitat la poesia Dona amb la mà. I els altres nens són de segon C i han recitat Carn arrebossada. Dona amb la mà per fer camí cap al gran llac dels somnis. Dona amb la mà. Hi ha un horitzó que ens crida de molt lluny. En Miquel, Martí i Pol és un dels poetes en llengua catalana més populars i llegits, i la seva poesia es caracteritza per ser autobiogràfica, recollir la quotidianitat i plasmar la seva lluita contra l'esclerosi múltiple.